Ara no sé agafar-la pràcticament, el meu mòbil és dolent, que sí, que no, que sí, en fi, que ja em veus a casa amb la meva dona buscant un racó idoni en un racó de la casa amb llum convenient, canviant-me de roba perquè el look del confinament era molt justet i llegint des de l'habitació, us garanteixo que això és veritat, mirant que no es veiés al llit, les actes del jurat del Premi Llibreter 2020. Això passava en un pis al carrer Trafalgar de Barcelona i de Trafalgar al món. Quantes coses hem après, no?, aquest últim any, algunes potser no del tot bones, però una de les positives és el convenciment que la cultura cura. Una de les finalistes al Premi Llibreter d'aquest any, l'autora d'aquest llibre que es diu Terres mortes, Núria Bendicho, al Twitter es fa dir bitxarraca, deia l'altre dia en un tuit que tenir un bon llibreter és tan important com tenir un bon metge. I jo no puc estar-ne més d'acord, ja fa un temps, abans que es parlés tant d'això de la cultura essencial i de la cultura segura, que ja vaig dir que això de les llibreries en els nostres pobles i ciutats haurien de tenir com una mena de creu lluminosa, com ho fan o com ho tenen les farmàcies, no? Teniu, jo n'estic convençut, un dels oficis més dignes del món. I com les vacunes, la lectura també, com sabeu, ens immunitza. Com diu Janet Winterson al seu llibre Per què ser feliç quan podria ser normal, excel·lent per cert, sé que ho fareu, però tant de bo el vengueu molt aquest estiu. Ella diu que els llibres són portes obertes, també diu que els llibres són com dosis, com medicines. Per tant, en aquest temps d'emergència sanitària no voldria res més que els títols del Premi Llibreter que coneixerem aquest vespre actuïn sobre nosaltres com la vacuna o, millor encara, com un placebo que ho necessitem. Té la paraula per donar la benvinguda oficial a l'acte la senyora Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters de Catalunya. És un plaer veure això tan ple, abans de començar. Presidenta del Parlament, consellera, tinent alcalde, benvolgudes autoritats, llibreters, llibreteres, amics i amigues. Després d'un any tan difícil i complicat per nosaltres i per tot l'entorn, podem dir amb orgull que continuem sent un puntal del nostre país. Sense cultura no podem existir, ho tenim de tenir molt clar. Aquests temps difícils ens han unit més, no només als llibreters, sinó a tot el sector. Per això cal anar junts, cap endavant, tot defensant les llibreries com a equipaments culturals, socials i especialment essencials. Els llibres s'han de vendre a les llibreries i els qui ho han de fer són els llibreters i llibreteres que cada dia s'esforcen per oferir un servei de gran qualitat i absolutament professionals. Avui celebrem la nostra festa dins la nova normalitat i, per desgràcia, no hi podem ser tots aquí presencialment. Per aquells que heu vingut i tots els que ens estan veient en directe per la web del Gremi, sigueu benvinguts a la nostra festa, la festa del Premi Llibreter. El Premi guanya prestigi any darrere any i per això continuem potenciant-lo des de les nostres llibreries. És la nostra aposta. I aquest any hem de dir que hi ha hagut més gran participació. Creiem que els canvis que anem fent, els nostres llibreters ens ajuden a tirar-ho endavant. Per fer-ne la difusió necessitem l'ajuda de tothom i, per descomptat, dels mitjans de comunicació, a qui vull aprofitar per donar les gràcies i el suport de tots aquests anys. Aquests anys sempre han estat amb nosaltres i fins i tot en aquests moments tan difícils trucant-nos no només per tenir informació de ventes i tal, sinó per saber com estàvem. Aquest any és un any de sentits agraïments i m'agradaria començar donant unes gràcies molt i molt grans, molt, a la comissió del Premi, als diferents comitès, a la Universitat Pompeu Fabra, al Gran Teatre del Liceu i també, com no, en Marià Marín, a la Maica Espinar, a la Neus Jordà i a Marcel Morilla, per la difusió que fan d'aquest acte. Gràcies de tot cor. També
És que és un any de gràcies, ja ho veieu. També a la Junta Directiva, que aquest any, en un any tan complex, no ha parat ni un instant. Gràcies a tots els llibreters i llibreteres per l'esforç diari que heu fet, per reinventar-vos en unes èpoques molt convulses i per la vostra col·laboració amb el gremi. Ens han trucat 1000 vegades gent dient us podem ajudar amb alguna cosa? Podem ajudar a la Junta? Podem fer? Gràcies, llibreters i llibreteres. I sobretot, moltes gràcies a tots els que han fet possible que cada dia puguem aixecar la persiana, és a dir, a cada ciutadà que s'apropa a la nostra llibreria i comparteix amb nosaltres un instant de la seva vida en allò que ens uneix, que és l'amor als llibres i a la literatura. Vull fer també un agraïment molt especial i públic a la Generalitat, a les diferents conselleres que hem passat, perquè en aquests anys hem passat moltes conselleres, i tot dones, quasi bé, si no se'ns hagués tingut de marxar el nostre estimat conseller. Gràcies, conselleres, per tot el que heu fet en uns moments tan difícils. Però també hi ha hagut altra gent que ens ha ajudat molt de la Generalitat, i jo voldria donar les gràcies a l'ISEC, a Miquel Quaranta, a en Joaquim Bejarano i a tot l'equip. També, molt especialment, a l'Oriol Ponsatí, director de l'Institució de les Lletres, perquè ha canviat coses que a nosaltres ens han ajudat molt. I llavors, moltíssimes gràcies a tots els ajuntaments de Catalunya, perquè es pogués sortir el Sant Jordi han fet lo possible i lo impossible. I molt especialment a l'Ajuntament de Barcelona, que ens ha ajudat perquè les coses sortissin quan ha sigut el lloc que és més gran i les coses han sigut com més difícils. I han fet que el Sant Jordi hagi sigut una realitat que ha superat en creix les nostres perspectives. I no penseu que us oblido, els editors, distribuïdors i arts gràfiques, perquè si alguna cosa hem après és que treballant junts ens va millor. I no hem parat de reunions en tot aquest any. Gràcies per ser-hi, gràcies per apoyar-nos i gràcies per aconseguir que el Sant Jordi fos una gran festa. Sense vosaltres, sense el sector, hauria sigut impossible. I gràcies també a vosaltres tindrem aquest proper llibre estiu que posem en valor tot l'any el llibre, no? El plaer de la lectura no s'atura per vacances i gràcies a tots vosaltres ho podrem fer. Esperem que l'any que ve puguem ser-hi tots i gaudir d'aquesta gran festa. No vull oblidar-me de dir-vos que també avui d'alguna manera hem donat a conèixer el Memorial Pere Rodeja, que entregarem a Girona el dia 8. Voldria acabar com deia el gran i estimat Joan Margarit, la llibertat comença amb una llibreria. I jo m'ho crec, i els llibreters ens ho creiem. Per això, visca la llibertat, visca la literatura, visca les llibreries i visca el Premi Llibreter. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Maria Carme Ferrer, per aquest discurs de benvinguda oficial. Em sembla que això estava fora de guió, No sé què passa exactament. Deixem que els tècnics canviïn. Sí, permeteu-me que em surti del guió, posant-me davant el micro. Començo amb una cita del llibre Les gratituds, de Delfín de Vigan, traducció de Jordi Martín Lloret. Sempre ens pensem que tenim temps per dir les coses i un dia, de sobte, ja és massa tard. Ens pensem que n'hi ha prou de mostrar, de gesticular, però no és veritat. Cal dir. Dir. I vull dir a una persona que encara no sap qui és i que, com tots vosaltres, està molt encuriosida per saber què tinc per dir, a punt de desvelar l'enigma de a qui van dirigides aquestes paraules, us he de dir, continuo amb el verb, amb aquest verb,
que aquest serà el seu darrer any que viurà el Premi Llibreter des del seu actual càrrec. Maria Carme Ferrer, va per tu. I per dir escullo només paraules d'agraïment per fer valdre el canvi que vas impulsar pel Premi Llibreter el 2014, quan formaves part de la comissió i any en què es va inventar la festa. En aquell moment formaves equip amb la Carme Prims, de Caixa d'Eines, i en Jordi Sánchez, de Bestiari El Born. Vas jugar a ser la millor estratega continuant un llegat, però amb noves tàctiques que dominaves i vas aconseguir donar una nova mirada al premi. Vas fer el que en dirien els francesos un tour de force. I mira, on som ara? Allà on somiàvem tots els llibreters. La teva empremta ha estat crucial. La teva energia va revolucionar el que era un lliurament clàssic en una festassa. Avui també serà una mica clàssic, Ja fora de la comissió i sense perdre de vista el premi, sempre amatent, qui t'havia de dir que viuries 2 premis en pandèmia i sense poder celebrar la gran festa? Però que la tornarem a fer, sens dubte, quan acabi aquest temps tan estrany. Fa una temporada que dius que et queden mesos de fer de presidenta del Gremi de Llibreters de Catalunya. Això dius. Però el que sí que sabem del cert és que el Premi Llibreter, la nostra festa, la festa dels llibreters, serà sempre la nineta dels teus ulls. I acabo, que he de dir, perquè les coses s'han de dir, quan toquen i no deixar-les per un dir futur. Ara, dir és gràcies per la bona feina. Maria Carme Ferrer, Ara no tocava, però m'he emocionat tant que tinc de donar gràcies a tots els llibreters i llibreteres perquè això no estava en el guió, a mi m'han dit que en tenia que quedar, m'he quedat, però em pensava que tenia que donar algun premi o alguna cosa. Però és que s'ha de quedar, M'he de quedar igualment, no? Doncs gràcies a tots, perquè sense vosaltres seria impossible fer res, ni ser presidenta ni ser res, us ho dic de veritat, Us necessitem a tots. Un moment que potser li subjectin el ram de flors, ara sí, Maria Carme Ferrer no vagi de l'escenari perquè ara demanarem que pugin aquí 3 llibreters que fa més de 35 anys que estan darrere el taulell obrint caixes de novetats i acompanyant els seus clients lectors. Mereixen un homenatge pels anys d'ofici, per la constància i per l'amor als llibres. Demano la presència a l'escenari de Xavier Andreu i Prat, de la llibreria La Militària de Barcelona, i un aplaudiment també, l'Anna Llosa de la llibreria La Mulassa de Vilanova i la Geltrú i Jordi Roura de la llibreria Urgell de Barcelona. Anna Llosa de la llibreria La Mulassa, si us poseu cap al centre de l'escenari, i finalment Jordi Roura de la llibreria Urgell de Barcelona. Més de 35 anys d'ofici remenant llibres, que no són pocs. Enhorabona. Immortalitzats per la Marta Calvo. Bé, i com venim d'on venim, abans de saber el Premi Llibreter 2021, fem un reconeixement presencial als guanyadors del Premi Llibreter 2020 perquè la seva glòria no només sigui virtual, que és el que va passar l'any passat,
Per tant, sí que volem reconèixer ara públicament i aquí, des d'aquest auditori de la Pompeu Fabra, en la categoria de literatura infantil i juvenil d'altres literatures, l'obra Aristòtil i Dante descobreixen els secrets de l'univers de Benjamín Alire Sainz. Pugen a l'escenari per recollir el diploma commemoratiu a Eugènia Brogi i Marina Llompart de l'editorial L'Altra Tribu i també a Helena Domínguez de Crossbooks. En la categoria de literatura infantil i juvenil en català, el 2020 va ser reconeguda l'obra Dunes, diari d'un altre estiu, de Muriel Villanueva. Pugen a l'escenari l'autora Muriel Villanueva i l'editora de Baulinka Books, Mar González. En la categoria d'àlbum il·lustrat, l'obra reconeguda l'any passat va ser l'àlbum Migrants d'Issa Watanabe. Puja a l'escenari l'editor de llibres del Zorro Rojo, Fernando Diego García. En la categoria Altres literatures va ser premiada la novel·la l'any passat Tardor, d'Ali Smith. Puja a l'escenari l'editora de Raig Verd, Laura Huerga. I el cinquè premi de l'any passat en la categoria de literatura en català va ser distingida la novel·la Ignot, de Manuel Baixauli. Puja a l'escenari l'editor de Periscopi, Aniol Rafel. I ara sí, muntem una foto de grup dels guanyadors del 2020, amb allò de la distància en la mesura que sigui possible, tot i que tots aneu amb mascareta, i confio que alguns de vosaltres, com a mínim d'una dosi, vacunats. Gràcies i enhorabona. La campana és la Marta, quan ens ho digui.
I un aplaudiment per l'assistència a l'Èlic de l'Arco, de la llibreria Documenta, que ens has estirat els llaços, que també era complicat de fer, Èlic. Bé, aquesta és una festa grossa i sabeu que no hi ha festa major sense un pregó. La pregonera d'aquest any em fa una especial il·lusió perquè podríem dir que és amiga, perquè hem treballat plegats i perquè conec de primera mà la dedicació, el rigor i el convenciment. Anna Guitart, quan vulguis. Moltes gràcies. Toni, jo també surto de guió i això ho tenia previst abans que em dediquessis a aquestes paraules. Abans la Maria Carme Ferrer ha dit que avui s'havia anunciat el Premi al Memorial Pere Rodeja. El que no ha explicat és que un dels guanyadors, a més de la llibreria Vitela, a qui felicito des d'aquí, no sé si són, és el Toni Puntí. I per tant, em sembla que estaria bé... I encara us explicaré una petita interioritat. Per mi, entrar a la tele, a TV3, i fer coses com el Toni era una cosa que m'impressionava molt, perquè jo l'havia vist molt, anava a dir de més jove, però tampoc hi ha tanta diferència d'edat, no vull que se m'enfadi, i em va donar un consell que us he de dir que és molt valuós. No em va dir prepara-t'ho bé sempre, coneix bé, no sé què, em va dir tu estigues sempre guapa, estigues sempre ben arreglada. I mira, escolta, avui com a mínim, saps? T'he intentat fer cas. Dit això... No és per allò de l'americana que sempre et diuen, és que em venia gran. Dic, ja, però t'ha interessat el que he dit o no t'ha interessat? Perquè la gent es fixa en aquestes coses. Per això li vaig dir a l'Anna Guitart això, perquè no es fixessin, perquè s'adonessin del que deia Anna. Us vull dir que aquest pregó m'ha costat molt d'escriure. De fet, jo crec que de seguida veureu que l'he acabat fa molt poc, i quan dic fa molt poc, realment vull dir fa molt poc, no entraré en més detall. A mi el que m'agrada és fer parlar la gent, i de fet, avui que m'han encarregat el pregó, confirmo que és el que espero continuar fent. Però avui em tocava agafar la paraula, i us he de dir, espero que no rigueu, però em feia molta por posar-me romàntica. Segurament a vosaltres també us passa que a vegades comencem a parlar de llibres i comencen a aparèixer paraules com la màgia. Ens deixem endur per una espècie d'entusiasme, per les emocions, que és realment real, i fem aquesta mena d'exaltació de la lectura i era molt fàcil començar fent-vos una oda a estimats llibreters i per un moment dir, val, doncs ens tanquem, som en una bombolla i que ens serveixi una mica de refugi. Durant una estona som aquí i tot funciona. Però això avui a mi no em surt, d'entrada perquè els llibreters no sou bombolla, llavors jo crec que no ho podem fer, si més no, d'aquesta manera. Avui jo no puc deixar fora d'aquesta sala l'assassinat del Samuel Luiz a la Corunya per la seva orientació sexual, que ens ha deixat, jo crec, a tots molt tocats. Estem tristos, frustrats, indignats i amb moltes preguntes que no troben resposta. I aquí és on penso en vosaltres, llibreters. La Marina Garcés em deia en una entrevista que llegir és resistir, que és una de les activitats més indomables que hem inventat els humans i que per això els llibres fan por a algunes persones. Jo penso que deu ser per això que Orbán, el primer ministre hongarès, ha prohibit els llibres amb contingut homosexual, les llibreries convertides en amenaça. En realitat, jo crec que això Orbán demostra que podria ser, tot i que encara ho posa en dubte, intel·ligent. Ell és conscient del valor dels llibres. La Marina Garcés també els defineix com una eina molt senzilla per transformar el món de manera poderosa. I sou vosaltres, llibreters, qui ens poseu aquestes eines a l'abast, qui ens ajudeu a fer aquesta transformació, amb llibres que ens obren al món, que ens fan reflexionar, que ens parlen d'identitat, de diferència, que a vegades ens donen respostes i que sempre, en qualsevol cas, ens conviden a seguir-les buscant. Ens interpel·len i ens eixamplen la mirada, a grans i a petits. Aquí em permetreu fer un incís perquè crec que un dels llibres que fa això i que aquests dies es pot trobar a les llibreries es diu El cap als núvols. És un llibre del Bernat Cormant que va treballar en aquesta direcció que jo dic. Ell escrivia
dibuixava per explicar-se a ell mateix, però explicant-se a ell mateix estava omplint uns buits que són necessaris i al cap als núvols el que feia el Bernat era explicar-los la història de dos nens, un nen i un nen. Tanta falta que ens fa això. Crec fermament en la cultura, el pensament i el coneixement per construir un món més just i per mi tot això és el que defineix una llibreria. Ara potser us deu semblar que sí, que finalment m'estic posant romàntica, però jo us vull assegurar que tot això ho dic molt seriosament. M'agradaria molt destacar i agrair el valor que teniu les llibreries. Sou consol i refugi en temps d'ultradretes, de feixisme, de maltractaments, assassinats i homofòbia. A mi m'acompanya molt, m'ajuda, m'esperança la resposta que teniu sempre quan passen coses, les recomanacions, les lectures, tot allò que d'alguna manera ens inspirarà. Seran lectures reparadores i moltes vegades revolucionàries, que també ho necessitem. Durant la pandèmia, una vegada a TV3, amb la Lídia Heredia, a Matins, parlàvem de totes aquelles coses que s'havien fet per intentar ajudar-vos, per intentar ajudar les llibreries quan no podíeu obrir. Hi va haver alguns espectadors que ens van interpel·lar i que van dir: per què les llibreries? Per què insistiu tant en les llibreries? Per què no les merceries o les sabateries? Neil Gaiman escrivia a American Gods que una ciutat no és una ciutat si no té una llibreria. Pot anomenar-se així, pot anomenar-se a si mateixa ciutat, però menys que en tingui una de llibreria, no enganyarà ni una ànima. Jo estic d'acord amb ell. Jo a la meva ciutat també hi vull llibreries, però no vull que desapareguin els altres petits comerços, no me'ls vull deixar. Vull que hi siguin de tot tipus, únics, especials, que no els devorin les multinacionals. Però és veritat que quan m'aturo a pensar-hi, la relació que hi tinc és diferent de la relació que tinc amb una llibreria. De fet, hi ha una bestiesa, però jo en aquestes botigues hi vaig a comprar. Quan vaig a una llibreria, i acabo comprant per sort vostra, perquè si no, no seríem aquí, però no és la paraula que em ve al cap, és com si tingués un sentit una mica diferent. Quan vas a una llibreria, segurament no necessites res i vas només a mirar, fins que t'adones que realment aquell llibre que has trobat allà sí que el necessites i que te l'has d'endur a casa. Suposo que encara ningú ha descobert com es fa per sortir d'una llibreria amb les mans buides. El temps és diferent, et pots permetre badar i, evidentment, hi ha la relació amb els llibreters. En Jordi Carrion va escriure un llibre magnífic, no sé si el coneixeu, es diu Llibreries, on cita James Daunt. Ell, llavors, era conseller delegat de la cadena Waterstones i amo de les llibreries Daunt Books, que són més petitones. Ell parlava, intentava explicar com competia amb Amazon i, a més d'assenyalar la qualitat humana i el compromís dels llibreters, també destacava l'energia que hi ha entre el lector, el llibre i els llibreters. I feia una celebració d'això. I em va agradar molt aquesta paraula, energia. Vaig pensar, sí, és això. Quan vaig a una llibreria, això és el que em passa amb la gent que m'atén, amb la gent que m'explica, amb la gent que m'il·lustra, que m'ensenya o que em deixa tranquil·la perquè jo mateixa pugui badar i descobrir quin és el títol que tinc més ganes de llegir. Suposo que en part és per aquesta relació que ens vau fer patir tant durant la pandèmia. Us diré que jo no m'he alegrat mai tant de fer cua com la que vaig fer al carrer el primer dia que vau poder obrir per entrar a una llibreria del meu barri, tot i que en aquell moment, ara he dit entrar, però encara no podíem entrar. Havíem de fer cua fora, no sé si us recordeu, hi havia una taula que travessava les portes, gel, que no sabies massa per què, perquè no podies entrar, però no podíem tocar els llibres, que és la gràcia d'anar a les llibreries. Durant la pandèmia, les xifres demostren que s'ha llegit molt més, però jo crec que la pandèmia també ens ha ensenyat una cosa que donàvem per feta, que és l'experiència d'anar a les llibreries. Què vol dir anar a una llibreria? Jo, moltes vegades, de fet ho tinc posat a Twitter, dic que tinc la millor feina del món, perquè llegeixo i faig entrevistes. Però des que em dedico als llibres he descobert que hi ha una satisfacció que és molt més gran, que va molt més enllà de la meva quan estic fent això, que és quan vaig pel carrer i de tant en tant algú m'atura i em diu: he llegit aquest llibre gràcies a tu, ha estat meravellós. Fa poc una senyora m'escrivia per Twitter i em deia: ho estic passant malament, estic malalta i les recomanacions que fas
m'han ajudat a tirar endavant. Això crec que és el més emocionant, però a mi és una cosa que em passa només de tant en tant. En canvi, amics llibreters, això és el vostre dia a dia. Vosaltres aconseguiu fer-nos llegir amb tot el que això comporta. Per tant, em sembla que per acabar és just que digui que potser la millor feina del món és la vostra. Gràcies. Magnífica, Anna, moltes gràcies. Òscar, vas bé? Molt bé. Bé, és que ara ve una parrafada molt llarga, de les actes del jurat, però anem a fer-ho i fer-ho amb alegria per descomptat. Comencem, doncs, amb les diferents actes del jurat. Sí que aniré demanant, a mesura que els citi, als membres del comitè d'avaluació que vagin pujant a l'escenari per lliurar aquí el premi amb l'autor o l'autora guanyador de cada categoria. Comencem pel comitè d'avaluació del 22è Premi Llibreter 2021 en la categoria Literatura Infantil i Juvenil Altres Literatures, format per Neus Sala, de la llibreria Gallissà de Lloret de Mar, l'Ali Diumaró, de la Gralla, de Granollers. Si us podeu anar acostant, els que sou aquí, doncs anirem fent feina. Miguel Ángel Rincón, de la Petita de Barcelona, Marta Gil, del Gat Pelut, també de Barcelona, Roser Zúñiga, de l'Abacus de Barcelona, i Irene Tortós Sala, de la llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, que van escollir aquestes 3 obres nominades: La nena del far, d'Anet Xap, traducció de Maria Rosic, de Pagès Editors; El lloc màgic, de Chris Wormel, traducció de Yannick Garcia, d'Anima Llibres; i La història impossible, d'en Sebastián Coll, La història impossible, de Sebastián Coll, de Ben Brooks, traducció al català, de Xavier Pàmies, traducció al castellà, de Rebeca González, de Blacky Books. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots La nena del far, d'Anet Xap, traducció de Maria Rosic, editada per Pagès Editors. Aquesta és la història de la filla d'un faroner abatut per la tristor en temps de pirates, mites i grans aventurers. La Llumeta, així s'anomena la protagonista, és una nena petita però un personatge gegant, capaç de sobreposar-se al pes de la foscor per il·luminar les vides d'aquells que l'envolten. La nena del far és una novel·la màgica, intensa, emocionant, un meravellós relat d'aventures que li dona veu al vent, a aquells que ja no hi són i als monstres més reals per enfonsar-nos de cap a la llegenda. Lliura el Premi Marta Roig de Clicat i en recull el premi l'editora de La nena del far, Marta Besora. Entra vídeo. Aquí. Sí, posa. Gràcies. Espereu, que ara ve el vídeo. El vídeo de l'autor, sí. Hello, Catalonia. My name is Annette Schaap. I am the author of the book Lampje, which is translated into Catalonian as La Nena del Far. And I just got the news, the wonderful news, that La Nena del Far has won the Libreter Award in your country. And of course I'm very happy, I'm delighted and very proud and honored and grateful.
that this book won that prize. Grateful to the jury and of course also to my publisher in Catalonia, Alba Besora, and the translator Maria Rosig, who hopefully, probably will have translated the book in another beautiful version of it. So I understand that it's a prize given out by booksellers, which makes me very happy because booksellers are hugely important in my life. They've always been very important, and I think they are in the world have a big part in the making sure that children are and people, but first of all children, come in contact with books, with stories from other people. In my life, books have been very important. Always, as a child, I didn't do anything but reading books. And by reading those books, I could come into other lives of other people, be in their minds, be in their hearts, think their thoughts. And I think that also in the world today, that is important, to be able to be in the head of somebody else, not just in your own head. So thank you for doing that, and thank you for awarding my book that I wrote a few years ago, but it's still going around in the world. People like it and love the characters. So thank you again, Launena Delvar, and lots of love from Utrecht, the Netherlands, and maybe you will see each other sometimes. Okay, bye. Bé, seguim cridant en aquest cas al comitè del 22è Premi Llibreter 2021 en la categoria Literatura Infantil i Juvenil en català, format per Neus Sala, de la llibreria Gallissà de Lloret de Mar. Farem una mica el mateix procediment. L'Ali Diumaró, de la llibreria La Gralla de Granollers, Miquel Àngel Rincón, de la Petita de Barcelona, Marta Gil, del Gat Pelut de Barcelona, Roser Zúñiga d'Abacus i Irene Tortós Sala, de llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, van escollir aquestes 3 obres nominades en aquesta categoria. Àunia, d'Ivan Vera, de Kiara Books, Caminant junts per la lluna, de Pep Puig, de l'Altra Tribu, i La botiga de vides, d'Adrià Guasil, d'Ànima Llibres. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne la guanyadora per major nombre de vots, Àunia, d'Ivan Vera, editada per Kiara Books. Àunia és una novel·la ambientada a la Catalunya dels hiverns. Al llarg de la narració, el lector acompanya a Àunia, una jove ibera, en la seva evolució fins a la maduresa, un camí marcat per la recerca de la llibertat tant personal com del poble, al qual pertany. En aquesta proposta es combinen un autor jove, una protagonista potent i valenta i també un relat àgil, ple de referències històriques. Lliura el Premi Maria Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters de Catalunya, recull el premi l'autor Ivan Vera i l'acompanya la seva editora Inés Castel Blanco. La fotografia de rigor i els petons emmascarats. Fem primer les paraules d'Ivan Vera, si vol dirigir-se al faristol. I ara farem després la fotografia. Bé, voldria donar les gràcies abans de res a totes les llibreteres i llibreters de Catalunya i també al comitè de selecció per la preferència per la nostra novel·la, que creiem que és una proposta innovadora en l'àmbit de la literatura juvenil. Àunia és una obra que educa en història i en valors humans a la vegada que enganxa i també emociona. Un cant a la llibertat de les dones i dels pobles
que, tot i que se situa fa més de 2.000 anys, té moltes referències en el món d'avui. I és un clar exemple que no hem d'oblidar mai de com de necessària i d'important és conèixer la història per conèixer també millor el nostre present i per saber d'on venim i, sobretot, cap a on hem d'anar. El dia d'avui, tan especial, és la culminació d'un llarg procés que ha durat més de 6 anys i que tots hem gaudit moltíssim, però que també ha demandat molt d'esforç, molta dedicació i molta perseverança. Auni és una novel·la que ha madurat al mateix temps que jo, que m'ha vist créixer, que m'ha vist passar de l'institut a la universitat i que reflecteix tots els coneixements que he adquirit al llarg de tots aquests anys, al llarg de cada etapa vital i acadèmica que anava superant. Tot va començar quan jo tenia 16 anys. Amb voluntat d'experimentar amb la literatura vaig crear una protagonista femenina valenta, decidida, que s'apartés de la norma i vaig endinsar-me en l'estudi de la cultura ibèrica, que és potser la part més desconeguda de la nostra història. A la primavera del 2015 vaig començar a redactar els primers capítols del llibre i uns mesos més tard vaig entregar una part com a treball de recerca del batxillerat. Gràcies a la tutela del meu professor de llatí, Narcís Camps, i d'altres mestres de l'Institut Pla de l'Estany de Banyoles, Auni es va acabar convertint en una obra completa que podia considerar amb orgull com la meva primera novel·la. També va ser molt important per mi el suport de la meva família i de la meva parella. De fet, em fa molt content poder afirmar que Àunia és un llibre que he escrit amb el cor, que he escrit enamorat. Quan vaig considerar enllestida la meva novel·la cap al 2017, creia que mereixia ser llegida per més persones, que era capaç de transmetre uns valors i un missatge. La vaig mostrar a diversos professors de la UDG perquè la valoressin i m'orientessin en el camí d'editar-la, per saber com publicar-la. Amb l'inestimable suport del doctor Joan Ferrer la vaig presentar a diverses editorials i premis, però al principi sempre rebia respostes negatives, o bé perquè deien que era massa llarga, o també perquè creien que no encaixava en la seva línia editorial perquè no se situava en l'època contemporània, encara que en realitat sí que tractava temes ben contemporanis. Finalment, a prop de mig any després, vam tenir la sort de contactar amb la Inés Castelbranco, que sí que va decidir optar per la proposta d'un escriptor novell que es desmarcava força de les tendències habituals i, de fet, ella mateixa la va arribar a considerar un bolet en el seu catàleg. Un bolet que, al final, ha acabat resultant ser màgic, tal com li pronosticava el doctor Ferrer en els seus missatges. Des d'aleshores hem revisat el llibre en el marc de l'editorial Akiara Books amb l'ajut del doctor Jordi Pigem. Han estat, doncs, totes aquestes persones la seva contribució al que ha convertit Àunia en el que és avui dia. Ara només em queda desitjar de tot cor que la nostra intrèpida protagonista i els seus companys de viatge es converteixin amb el temps en nous models capaços de deixar empremta en la personalitat i en la forma de percebre el món de molts lectors, joves, però també no tan joves. Moltes gràcies. Ara sí, fem la fotografia amb els editors i el comitè del premi. Sisplau. Quin gran exemple el de l'Ivan, no? Per autors, per editors, per mestres, professors, per llibreters. Enhorabona. Gràcies. Seguim amb el tercer premi d'aquest vespre, el comitè del 22è Premi Llibreter 2021 en la categoria d'àlbum il·lustrat format per Isabel Roca de la Llar del Llibre de Sabadell. Fem també el mateix sistema d'anar acostant-vos a mesura que anem dient els vostres noms. Berta Noguer Bellar, de la llibreria Zavara de Barcelona, Laura Mesa, de la FNAC de Barcelona, Núria Càrcamo, de la llibreria Sandac, també de Barcelona, Laura Adell, de la Caixa d'Eines de Barcelona, i Irene Tortó Sala, de la llibreria L'Altell de Banyoles, com a comissionada sense vot, va escollir aquestes 3 obres nominades, aquests 3 àlbums il·lustrats. Parlo com el riu, hablo como el río, de Jordan Scott, il·lustracions de Sidney Smith, traducció al català d'Antoni Garcia, traducció al castellà d'Isabel Borrego, a l'editorial Libros del Zorro Rojo. Els estels, les estrelles de Jack Goldstein, traducció al català i castellà de Susana Tornero Brugués, d'editorial Joventut, i Els Invisibles, Los Invisibles, de Tom Percival, traducció al català d'Anna Llisterri, al castellà d'Anton Anton, a Andana Editorial. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres
han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots Els estels, les estrelles, de Jacques Goldstein, traducció al català i castellà, de Susana Tornero Brugués, editats per Editorial Joventut. Els estels reivindica la passió per la ciència i el coneixement i la força de l'amistat. Per damunt de tot, destaquem el missatge de la constància i la determinació a l'hora d'aconseguir els somnis propis i també la tendresa i l'humor a l'hora d'abordar qüestions sensibles com les diferències culturals i religioses. Lliura el premi el tinent d'alcalde Joan Subirats, recull el premi l'editor Luis Tendrera, em sembla que acompanyat de més gent, fora de guió, però no passa res. Va, que ja veia fer moviments estranys. Passeu cap al centre, que farem la fotografia. Després de la fotografia veiem el vídeo d'agraïment que ha enviat l'autor i després farem la fotografia de grup amb el comitè, si us sembla. Bonjour, mon nom est Jacques Goldstein et je suis l'auteur de ce livre, Les Étoiles, publié d'abord en français, mais que vous connaissez sous le titre Els Estels. Mon accent en catalan est quand même pas mal. Alors, je suis très honoré de recevoir le prix des libraires catalans, El Primer Libretaire. Ça me touche beaucoup parce que ce livre-là, c'est un livre typiquement montréalais qui se déroule dans un quartier que j'aime beaucoup, que je parcours presque tous les jours, qui s'appelle le Myland. J'espère que vous aurez la chance de le visiter un jour. Et de savoir que vous voyez mes dessins, j'ai pris plaisir à dessiner les boutiques, à dessiner les personnages, les boulangeries, les marchands de crème glacée. De savoir que mes dessins se ramassent en pays catalan, à des milliers de kilomètres, au-delà des océans, ben, ça me remplit de joie. Et la deuxième des choses, c'est que les deux personnages principaux de mon histoire, eh bien, tous les séparent dans la vie. Et ils vont se trouver réunis par une passion commune. Lui veut devenir astronaute et elle veut devenir astronome. Et ils vont développer une amitié et plus tard un amour. Donc je vous donne le punch, l'histoire se termine bien. Et moi, ça me remplit de bonheur parce que dans cette histoire-là, ben, c'est la science et l'amour qui triomphent sur la bêtise et l'ignorance. Voilà. Alors je voudrais remercier mes éditeurs canadiens, Frédéric Gauthier et Martin Brault, et toute l'équipe de La Pastèque. Et je voudrais remercier Mara Zandrera, l'éditrice de Editorial Joventut, qui ira recevoir le prix pour moi. J'aurais bien aimé y aller en personne. Donc, je termine en disant vive l'astronomie, vive l'amour, puis vive la crème glacée. Gràcies. L'editor de Joventut vol dir-nos unes paraules breus abans de fer la fotografia de rigor amb tot el comitè de selecció, com vulgui. Vale. Seré molt breu. Em va trucar la Neus, em va dir que com a editor jo no podia parlar i vaig tornar-li aquesta trucada i em diu Lluís, ja sé que faràs el que voldràs, o sigui, fes el que vulguis i seré molt breu. Volia parlar-vos dels perills de les xarxes socials, del Twitter, per exemple. Quan la Neus em diu tens que moure això per les xarxes i tens que fer coses perquè et votin i tal, i dic, bueno, doncs escolta, portaré xocolates a totes les llibreries que pugui i de Catalunya. No he pogut portar-la totes, però soc un home de paraula i almenys he portat. Per aquest comitè... Per aquest comitè format per 5 persones...
i podeu recollir-ho després. Per a la responsable d'aquest comitè, que es mereix un paquet més gran perquè ha fet una feina increïble, Irene Tortós-Solà. N'he portat un per a Neus, també, perquè la Neus us puc assegurar que ha fet una feinada increïble. I he portat un, perdoneu, i acabo, un bastant més gran per la presidenta dels llibreters. Crec que la feina feta per la Mari Carme ha estat una feina demencial en uns anys molt difícils. Crec que mai una presidència havia sigut tan complicada amb una pandèmia com hem viscut, amb uns anys tan complicats, i de veritat s'ha d'agrair, Mari Carme. Espero no marxis, no et deixarem marxar, però en tot cas sàpigues que t'estem molt, molt agraïts. Gràcies, ara sí la fotografia. Mari Carme, tens un paquet. La Neus és la Neus Jordà, responsable de comunicació del gremi. Gràcies. Ja ho dèiem que això era una festa grossa, no? Doncs és això. Bé, continuem fent una crida, en aquest cas, al comitè del 22è Premi Llibreter 2021, en aquest cas en la categoria Altres Literatures, format per Montse Porta, de la llibreria Jaimes a Barcelona, la Rosana Lluc, de la Llorenç Llibres, de Vilanova i la Geltrú, també us podeu anar acostant a mesura que us anem citant, Cèlia Estatuet, de la llibreria Laie de Barcelona, Aaron Sánchez Tolosa, de la Geli de Girona, i Daniel Sabatini, de la llibreria Empúries de Girona, i també Joan Fàbregas, de la Llar del Llibre de Sabadell, com a comissionats sense vot, que han escollit aquestes 3 obres nominades: El ball de les boges, El baile de les locas, de Victòria Mas, traducció al català de Valèria Gallard, editorial Salamandra, Los herederos de la mina, de Jocelyn Saucier, traducció al castellà de Luisa Luzquix Venegas, de l'editorial Minúscula, i El país dels altres, El país de los otros, de Leila Slimani, traducció al català de Valèria Gallard, traducció al castellà de Malika Embarek López, per part d'Editorial Angla i Editorial Cabaret Voltaire. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots El país dels altres, El país de los otros, de Leila Slimani, traducció al català de Valèria Gallard, en castellà de Malika Embarek López, d'Editorial Angla i d'Editorial Cabaret Voltaire. En aquesta novel·la, l'autora s'inspira en la vida i la passió amorosa i prohibida dels seus avis al final de la Segona Guerra Mundial, en un Marroc on el sistema de segregació colonial s'aplica rigorosament. La parella s'haurà de barallar per afrontar l'entorn entre sacrificis, humiliacions, menyspreu cap a les dones, racisme i, de fons, la descolonització. Lliurarà el premi la senyora Natàlia Garriga, honorable consellera de Cultura, i el recullen les editores Rosa Rey i Miguel Lázaro, em sembla. Exacte, és que no es veia, perdó. El trofeu i la fotografia.
Tenim també un missatge de l'autora i després fem la fotografia de rigor amb tot el comitè, el missatge que ens ha enviat Leila Slimani. Sí, libreteras, queridos libreros y libreras, muchas gracias para primar mi libro, El País de los Otros. Je suis très heureuse et très honorée de recevoir ce prix de libraire. Je dois beaucoup aux libraires en tant que lectrice et en tant qu'écrivain. Grâce à eux, j'ai découvert des auteurs qui m'ont inspirée et grâce à eux aussi, j'ai pu rencontrer mon public. Muchas gracias. Doncs aquest és el missatge de reconeixement i ara sí que podem passar a fer la fotografia de grup amb els editors d'aquesta obra guanyadora en la categoria Altres Literatures, la consellera de Cultura i el comitè de selecció. Gràcies. Doncs arribem a l'últim premi d'aquest vespre, al comitè del 22è Premi Llibreter 2021 en la categoria de literatura catalana. Està format per Sean Pagès, de la llibreria Etcètera de Barcelona, també aneu acostant-vos, Sergio Bassa, de Bassa Llibreria de Móra d'Ebre, el Barmas Llorenç, de la Temerària de Terrassa, Andrea Giovanoli, de l'Argonauta de Balaguer, i Xavier Cortés Torres, de la llibreria La Memòria de Barcelona, i també Eric Del Arco, de la llibreria Documenta de Barcelona, a qui coneixem d'aquest vespre ja, en aquest cas comissionat sense vot en aquest comitè, perquè han escollit aquest comitè aquestes 3 obres nominades. La Casa de Foc, de Francesc Serés, editada per Proa, Terres Mortes, de Núria Bendicho, editada per Anagrama, i La Planta Carnívora, d'Andrea Mayo, editada per Proa. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes 3 obres han estat sotmeses les 3 a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots. La Casa de Foc, de Francesc Serés, editada per Proa. Amb una qualitat literària magnífica, l'autor juga amb l'ambigüitat, retrata la foscor i les llums que pots trobar en una petita comunitat partint d'una veu narradora sense explotar al màxim, volgudament. La novel·la ens mostra com el paisatge conforma l'ànima de la gent que l'habita i de com el passat condiciona de manera ineludible l'esdevenir de la vida. Lliurarà el premi la senyora Laura Borràs, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, sabia que em passaria, m'ha passat, presidenta del Parlament de Catalunya, i recull el premi Francesc Serés, l'autor de La Casa de Foc. Em sembla que l'acompanya el seu editor Josep Lluc, de Proa. La fotografia més al centre, Josep. Sentim les paraules de Francesc Serés i després fem la fotografia de grup. No em sol posar nerviós. Avui estic una mica nerviós perquè no sé en quin... Tinc molts jefes aquí, per tant, no sé ben bé què puc dir, què no puc dir. Així que començaré per la part més institucional, que és aquella dels agraïments, que a més són molt sincers al Josep, a l'Emili, a la gent de Proa, als llibreters, que heu fet una tasca increïble durant tot aquest confinament. Mai no tindrem prou paraules d'agraïment, no tan sols als llibreters, sinó a tothom de la cultura, que ha fet un esforç enorme per mantenir les portes obertes.
La veritat és que també ha estat un any complicat perquè editar aquest llibre va ser complex, també en confinament, no ens podíem trobar, etc. Però ha estat, la veritat, una aventura fantàstica. La Casa de Foc parteix d'una història viscuda, d'una història que comença en un moment que és real de la meva vida, en la qual estava molt perdut. El llibre comença de fet així, en un moment en què aturo el cotxe enmig d'uns revolts foscos, que anomeno en aquell moment la Gola del Llop, perquè em semblaven això, era una nit fosca d'hivern, que ja ha passat a dir-se la Gola del Llop per pals dels vilatans, i que el que intenta fer tot el llibre és un homenatge a una gent que em va acollir la mar de bé, que va estimar-me molt, amb la qual vaig ser extremadament feliç, que va dotar-me d'una quantitat d'històries enorme i que finalment ens hem convertit tots en amics. En la mesura en què un llibre pot contenir un temps, en la mesura en què un llibre pot contenir històries i en la mesura en què aquest llibre pot traslladar-se al futur, aquesta gent i una part d'ells amb mi sobreviurem al pas del temps. Si això no és la literatura, doncs no sé què més pot ser. Moltes gràcies per aquest premi, estic molt content i molt honorat de rebre'l. Gràcies. Fem ara la fotografia de conjunt. Deixeu-me felicitar també Francesc Sarés, recentment nomenat director de l'Institut Ramon Llull, i també per això enhorabona, Francesc. Gràcies. Voldria convidar ara a l'escenari l'il·lustríssim senyor Joan Subirat, sisè tinent d'alcalde, director de l'àrea de Cultura, Educació, Ciència i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona, que ens dirigeixi unes paraules. Bona tarda a tots i totes. Salutacions a la Laura Borràs, presidenta del Parlament, a la Natàlia Garriga, consellera de Cultura, a la Mari Carme Ferrer, presidenta del Gremi de Llibreters, al Toni Puntí, presentador avui i prescriptor literari durant molts anys, amics i amigues. En primer lloc, felicitar tots els guardonats i guardonades d'aquest Premi Llibreter, amb una menció especial, lògicament, a Xavier Andreu i Prat, Anna Llosa i Jordi Roura, que avui els reconeixen aquests 35 anys d'ofici com a llibreters. En segon lloc, confessar-vos que avui està molt ben triat el dia també, perquè el 15 de juliol fem una nova festa, el Llibre Estiu, i és un bon moment també perquè molts d'aquests premis siguin reconeguts i comprats en aquesta nova esdeveniment que l'any passat el van fer una mica forçats per la circumstància, el vam fer perquè vam coincidir des de les institucions, des del gremi d'editors i de llibreters, de distribució, etc., en fer-ho, i aquest any hem volgut repetir degut a la bona rebuda, i crec que l'energia desbordant del sector s'ha notat i cal ser reconeguda. En tercer lloc, només volia recordar a dues persones molt vinculades al Premi Llibreter i al món de les lletres que desgraciadament ens han deixat fa poc. D'una banda, Bernat Cormant, filòleg, il·lustrador i savi de la literatura infantil i juvenil i director de la revista Faristol, un exemple de compromís a l'hora de transmetre els valors de respecte envers la diversitat sexual i de gènere entre els més petits, mitjançant el conreu d'una literatura per a infants que jo diria que és de gran qualitat. I també molt personalment també de l'editor Xavier Folch, un referent per molts, entre els que m'hi trobo. Vaig conèixer en Xavier a començaments dels 70 a la Secretaria Política de l'Assemblea de Catalunya i és una persona que per mi sempre ha estat un referent indefugiblement d'esquerres i sobiranista i és un exemple de compromís al país i a la seva gent. Dues persones, el Bernat i el Xavier, que com recordava aquest cap de setmana Màrius Serra, van ser personatges claus que van fer de la discreció virtut, correctors de l'activitat cultural, refractaris als papers protagonistes, descansin en pau. Què dir sobre el Premi de Llibreter? Ja s'ha dit que cal reconèixer aquest premi com un llibre
com un premi de referència, són els prescriptors més importants, els que estan més a la vora de la gent, els que, com ha dit abans l'Anna Guitart i el Francesc Xerès, han fet tanta feina al llarg de la pandèmia i és, d'alguna manera, això que deia en Manuel Baixaulí, Premi Llibreter 2020, és l'antídot del soroll i l'esperança de les veus silenciades al gremi. Jo crec que és molt important això. I com a ciutat, comentar-vos que estem fent un esforç important també per estar al costat del món del llibre, fent visibles, per exemple, a la ciutat escriptors i escriptores que van fer de Barcelona Nutrient Literari Vital. Aquest dijous descobrirem, demà passat, una placa en memòria de la Memòria de Capmany, una placa que se suma a les que han anat col·locant darrerament per Joan Brossa, Pepa Llopis, Anna Maria Matute, Felisa Fuster. I també anunciar-vos que el proper 18 de juliol retrem homenatge a Juan Marsé i a la biblioteca que porta el seu nom, homenatge que se suma al que ja hem fet a Carlos Ruiz Zanón i Benet i Jornet, que van fer fa molt pocs dies. Dir-vos també que estic content que avui, el dia que s'ha anunciat que deixo les meves responsabilitats com a tinent d'alcalde a final de mes, coincidint amb la meva jubilació a la universitat, sigui en un dia dels llibres i de les llibreries. Jo que sempre he estat, diguem-ne, al llarg de la meva vida universitària rodejat de llibres, per mi és important, i recordo, li deia abans, amb algú que la primera cosa que vaig fer com a responsable, com a comissionat de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, el 6 de gener del 2018, si no recordo malament, va ser assistir al Premi Nadal, per tant, diguem-ne, vinculat també al món dels llibres. Moltes gràcies a tots i llarga vida al Premi Llibreter. Gràcies, Joan Subirats. Llarga vida també a la nova etapa que l'espera. Té la paraula ara la senyora Natàlia Garriga, honorable consellera de Cultura de la Generalitat. Presidenta del Parlament, tinent d'alcalde, presidenta del Gremi de Llibreters, nosaltres també et volem agrair molt la feina que has fet durant aquest temps. Llibreters, llibreteres, guardonats, guardonades, bona tarda a tothom. En pleu ser el lliurament d'aquest premi, realment singular en el panorama cultural català. Els llibreters i llibreteres són els professionals de la cultura que més en contacte estan amb els lectors, destinataris finals de tota la cadena de valor editorial. Sens dubte, la feina que fa el Gremi de Llibreters de Catalunya té una vàlua enorme en el reconeixement del seu esforç, tenacitat i capacitat d'innovació. Des del Departament de Cultura som conscients que tots els sectors de la cultura han quedat afectats per la gran crisi sanitària i econòmica que estem vivint i de la qual tot just ens n'estem refent, amb unes dades que a dia d'avui ens fan tornar a estar atents al nostre voltant. El sector del llibre no és una excepció dins de tot aquest patiment. Per això no deixarem de cercar la manera més eficaç de recolzar-vos en la vostra immensa tasca cultural i cívica. Durant la meva etapa a l'ISEC vaig col·laborar molt estretament en l'elaboració del Pla de Lectura 100% Lectors, impulsat per la Conselleria de Cultura. Així vaig tenir l'oportunitat de conèixer de primera mà la tasca imprescindible dels llibreters i llibreteres d'aquest país en el foment de la promoció del llibre i la lectura. Va ser una experiència enriquidora que em va fer plenament conscient de la vostra tenacitat per superar les dificultats del dia a dia sense defallir i el vostre incommensurable amor pels llibres. Finalment, com no podia ser d'una altra manera avui, voldria donar la més sincera enhorabona a tots els guardonats i guardonades en les diverses categories. I estic contenta perquè un el tinc de company de feina. I abans d'acabar, com no sé, suposo que seguirem trobant-nos en algun altre acte públic encara abans que acabis de deixar la teva ocupació actual, la veritat és que vull agrair molt sincerament al Joan Subirats l'acollida i la complicitat que ha tingut amb mi durant aquestes setmanes. I ara sí, finalment, gràcies a tots per mantenir el vostre compromís i la vostra vocació perquè tothom pugui seguir gaudint dels llibres. Visca les llibreries! Gràcies, consellera. I té la paraula la senyora Laura Borràs i Castanyer, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya.
Molt bona nit ja. Honorable consellera, tinent d'alcalde, ara recordaves aquell acte, el teu primer. Vam ser-hi junts i les circumstàncies també fan que, espero que no sigui aquest el darrer i que ens puguem tornar a trobar, però si més no avui que s'ha anunciat la teva feliç jubilació de la universitat, que sigui en un entorn universitari i celebrant la cultura, la lectura, doncs és un plaer. Gràcies per tota la feina que has fet i enhorabona perquè pots marxar content de la trajectòria que has dut a terme en defensa de la cultura des de l'Ajuntament de Barcelona. Ha estat un plaer el temps que he pogut coincidir amb tu com a consellera i, per tant, gràcies, Joan, i enhorabona. També vull saludar, naturalment, a la presidenta del Gremi de Llibreters. Ella sempre diu que jo seré la seva directora de la institució per sempre. Ella també serà segurament la meva presidenta perquè han estat uns anys molt intensos. Saludo també, naturalment, el president. Tenim aquí tots els... No puc saludar-vos un per un, però... Podria, Amenaço en què podria fer-ho, però sí, el president de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, el president del Gremi d'Editors, tots els que formeu part. Ha estat molt bonic que recordéssim el Bernat, veig aquí la feina que vam fer Lluís en el CLICCAT, en la revista El Faristol, director de la Institució de les Lletres Catalanes, director de l'ISEC, totes les persones que sou avui aquí, sobretot els llibreters, els editors i els escriptors que poseu en marxa aquesta magnífica aventura que ens porta a actes com aquest. S'han fet aquests lliuraments de premis, jo hi he estat en diverses ocasions, a la Fàbrica d'Am, al TNC. Ningú ens podria permetre pensar, el darrer any que hi vaig ser com a consellera, que l'any següent no n'hi hauria pròpiament de lliurament de premi físic, presencial, perquè ens vindria al damunt aquesta pandèmia terrible que encara ens amenaça i que les darreres dades són molt, molt preocupants. Però el Gremi dels Llibreters, precisament perquè deu formar part d'aquesta cadena de la imaginació que neix en la ment dels escriptors, potser jo també em posaré romàntica, Anna, perquè és gairebé impossible fer-ho, parlant d'això que ens agrada, que ens apassiona i que ho hem convertit en la nostra vida, doncs us veu reinventar. L'edició de l'any passat veu repensar les bases. Quan porteu ja 20 anys de trajectòria, veu invertir com els papers. Els comitès avaluadors deixaven de ser els que premiaven els llibres, sinó que convidaven a les llibreries a que fossin les llibreries a qui premiessin, i els comitès d'avaluació eren els que seleccionaven els llibres. Per tant, veu aprofitar l'ocasió per repensar-vos, que és el que hem fet en aquest període de pandèmia. Tenim tantes coses negatives que en mirem les positives. Les positives és que s'ha llegit més que mai, que s'ha escrit segurament més que mai. Per tant, ara vindran moltes novetats, suposo, després de l'estiu. I la dificultat està en que no s'ha pogut vendre més que mai perquè les limitacions feien que les llibreries no poguessin estar sempre obertes. Tot i així us heu repensat, la venda online ha funcionat, el Sant Jordi virtual, veig aquí també el vicepresident d'Òmnium que també va impulsar, un Sant Jordi d'estiu, un Sant Jordi que hem pogut fer enguany en temps de pandèmia, el llibre estiu, que com ara es deia l'any passat era una manera de desestacionalitzar i mirar d'allargar, i els lectors hi som i s'han venut llibres. Aquest premi és molt especial, ja s'ha dit, molts dels autors ho han dit, perquè el seleccionen els llibreters. I els llibreters són aquests lectors que et fan vestits a mida en els clients i et recomanen llibres. He compartit l'emoció que diu l'Anna, jo com a professora de literatura, quan algú et diu llegir aquest llibre m'ha canviat la vida. I això els llibreters és un dels vostres, és un comentari bastant habitual, per això teniu clients reincidents. I heu fet amb aquest premi una cosa molt difícil. I es veu amb no només la qualitat, òbviament, de les obres guardonades, sinó que heu mirat de vincular llibres que potser no formarien part dels circuits comercials, que són gran literatura i que vosaltres els feu emergir amb l'autoritat que us heu guanyat amb la nòmina d'aquest premi. L'any passat, Manel Baixauli, aquest any, Francesc Sarés, editorials que fa uns anys no existien i que tenen molts dels premis llibreters al costat d'editorials de tota la vida. Aprofito per felicitar els llibreters que fan la trajectòria, aprofito per felicitar també, naturalment, a la Gemma Garcia de la llibreria Vitela i també al Toni per la feina de divulgació cultural. Les llibreries que són ja espais
de vida, espais que van molt més enllà d'aquesta compra o venda de llibres també, com deia l'Anna. Gràcies per haver-vos repensat i ajudar-nos a sobreviure en temps de pandèmia. Les institucions hi han estat, hi han mirat de ser. Considerar les llibreries un bé essencial ara s'haurà d'acabar de refermar i dotar de contingut, però en qualsevol cas el balanç l'hem de mirar en positiu, hem de mirar endavant i jo voldria acabar mirant enrere per llegir-vos un poema d'Eduard Sanahuja, un poema que es diu Els éssers llibres i que és el que ens ha congregat avui aquí. Diu l'Eduard Sanahuja amb una cita de Ray Bradbury que diu uns quants sonats en versos a la closca no poden afectar la ciutat, senyal que no us coneixen, però aquesta entrada del poema d'Eduard Sanahuja li permet dir això. No hi ha cap mena d'arma contra el temps. Ho sap el llibre, que esgrogueït es fon amb el frec de la bava d'uns insectes. La memòria del llibre, qui la té? En el mirall dels segles, les grafies engendren ulls de larva, un gran festí de fulls on passa inadvertit el gust de tinta. En el mirall del temps volen les merles que engolleixen les cuques full a full. Després venen els llops i els esparvers com una ombra de sang sobre els prestatges. En el mirall dels segles falta temps. Tampoc tenim escuts per defensar els vells codis d'honor de la lectura. En el mirall del dia viu la nit. Potser ens quedarà el gest de decidir l'ex libris del granit, el perfum de la llosa. Si llegim des de fora o des de dins, si volem morir en vers o en prosa, fer de la vida una lliçó d'estètica. Aquest és el poema d'Eduard Sanahuja. Gràcies a vosaltres per ajudar-nos a llegir des de dins cap a fora, per premiar autors amb una llarga trajectòria o autors joves com l'Ivan, amb la seva àunia, que tindré l'honor de presentar aquest dissabte i que és el bolet màgic que ha aparegut al catàleg d'aquí ara, amb els ulls també màgics de la Inés Castelbranco. Gràcies per ajudar-nos a tirar endavant, fent que les històries continuïn i continuïn donant vida a algun dels ideals pels quals el gremi de llibreters, els llibreters, també heu estat molt compromesos, com s'ha vist també en el pregó de l'Anna. La defensa dels drets humans, la llibertat i també en homenatge al Bernat, que va treballar també per donar a conèixer allò que avui repulsem, que és que hi ha gent que es pensa que per parlar de l'homosexualitat algú es tornarà homosexual. El que es tornarà tindrà menys possibilitats de ser homòfob i això és el que necessitem tots per tenir una societat més lliure, més culta, més desvetllada i més feliç. Moltes gràcies a tots. Llarga vida al Premi Llibreter. Gràcies. No marxi, senyora Borràs. No marxi, que farem una foto de grup del 2021. Demanaria a la consellera Garriga, al tinent d'alcalde Joan Subirats, a la Maria Carme Ferrer, també a la Marta Roig del Clicat, que pugin aquí juntament amb els editors i autors premiats en aquesta edició del 2021, l'Alba Besora, l'Ivan Vera, l'Inil Castelbranco, el Luis Cendrera, la Mar Cendrera, la Rosa Rey, el Miguel Lázaro, el Francesc Serés i el Josep Lluc, sisplau. Pugem per fer una foto de grup i en el vídeo, com no hi ha copa, sonarà en col·laboració amb el Liceu un brindis virtual, això sí que és virtual, que és, no sé si anunciar-ho ja o esperar que soni el vídeo. Posem el vídeo, no? Us heu d'obrir una miqueta, sisplau, que així veurem també el vídeo, que és el brindis de la Traviata, en col·laboració amb el Liceu de Barcelona, que ens ha cedit aquesta gravació. Liviamo nei lieti
fuggevo l'ora s'inebria voluta, liviane dolci fremiti che suscita l'amore, poiché quello che ho al cuore onnipotente va. Amore, amore, fra i coniugi più cadiva ci avrà. Sisplau, la fotografia de grup, l'Anna Guitart, que també s'hauria d'afegir en aquesta fotografia com a pregonera d'aquesta festa del llibre del Premi. Fem la fotografia, ara sí, de grup del 2021. Gràcies. I ara sí, pujarem la pantalla perquè voldríem que s'afegís en aquesta fotografia els llibreters de més de 35 anys, Xavier Andreu, Anna Llosa, Jordi Roura, també la comissió organitzadora d'Irene Tortós Sala, Eric Del Arco i Joan Fàbregas, i els premiats del 2020, els editors o els autors, Eugènia Brogi, Marina Llompart, Muriel Villanueva, Marc González, Fernando Diego García, Laura Huerga i Aniol Rafel, sisplau. Poseu-vos a primera fila, poseu-vos a primera fila. Doble filera, sisplau. Potser fem una doble filera, no? Potser fem una doble filera, sisplau. Presidenta, consellera, igual... Poseu-vos a més, gràcies. Gràcies.
Doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Podríem abandonar la sala des de les files del darrere de forma esglaonada, sisplau, per no acumular-nos per raons òbvies. I us citem en l'edició del 2022. Esperem que puguem ser tots. Enhorabona a autors i editors premiats en les edicions del 2020 i 2021. Gràcies. Gràcies.